Gràcies, presidenta. Gràcies, conseller. De moment, les meves ambicions no passen per prendre-li el lloc. Eh? Això ho pot, pot estar tranquil. Les meves ambicions passen perquè vostè, que té responsabilitats de govern, eh, expliqui també eh, quins són els compromisos que, que pretén eh, tenir en el futur, no? sobretot pel que fa allò que demanda l'interès general, que és la millora de les condicions de vida dels ciutadans i la mobilitat i el transport, doncs és un servei públic absolutament imprescindible. I no li critico, eh? no li critico que vostè tingui eh, acords i arribi a acords amb el govern de l'Estat, a mi em sembla molt bé, el que passa és que també hem de mirar si aquests acords eh, són viables o no i en aquest cas a nosaltres ens sorprenia que hi havent hi ha una estructura, una infraestructura que donava un servei fins a l'aeroport, eh, s'arribi amb un acord d'invertir quasi bé, com vostè ha dit, 200, eh, eh, 200 i escaig milions més d'euros eh, de, de per una llançadera eh, de tren fins a, fins fins a l'aeroport que entenem que és una de les infraestructures principals que va quedar, eh, que va quedar pendent quan es van fer les infraestructures també, del, també de l'AVE, que va ser objecte d'un de, de gran debat. I miri, hi ha una cosa amb la que, que puc compartir amb vostè, i és que la visió que s'ha de tenir no és només de Barcelona ciutat, sinó de tot l'entorn metropolità, perquè el futur passa per aquestes regions metropolitanes en les quals es concentren eh, persones, un gran eh, nombre de persones, que són les que fan les ciutats precisament competitives, i que a més a més aquesta planificació d'infraestructures s'ha de fer tenint en compte també el servei global de tot aquestes regions metropolitanes que Europa doncs, eh, porten ja, posen ja en evidència que les ciutats del futur no seran ciutats petites sinó que les que volen ser competitives i les que poden tenir eh, una certa influència en tot l'entorn europeu són ciutats eh, que tinguin una regió metropolitana important, com és el cas de Barcelona i per tant, faig aquesta interpel·lació també amb l'interès eh, de posar sobre la taula doncs, el discurs o el debat de quines han de ser les infraestructures que donin resposta també a aquesta gran regió metropolitana que Barcelona ha de ser en el futur, amb una visió global del que és Barcelona, no només del que és, del que és la ciutat. Miri, jo reconec que vostè diu aquesta és una infraestructura que de bon principi va ser molt ambiciosa, eh, tecnològica i tècnicament. Eh, doncs, home, hem vist que en alguns moments doncs, aquesta ambició tècnica doncs, ha portat moltes dificultats podem ser ambiciosos, però primer hem de saber si això ho podem fer i segons si ho podem pagar. I el que hem vist és que ni una cosa ni l'altra. Perquè en alguns casos la dificultat tècnica ha portat a que no es pogués dissenyar el tram eh, corresponent i ara veiem també que tampoc és que tinguem la suficient eh, solvència econòmica com per, per poder-la pagar. I miri, hi ha una cosa que també m'ha sorprès, és que vostè ha de parlar amb l'alcalde Trias. S'han de posar d'acord, perquè vostè diu, mira, escolti, nosaltres necessitem aquí fer una inversió de, de en principi de quasi bé 16.000 milions d'euros com a pagament final. I si això ho hem de decidir només o hem de fer només amb inversions per part del govern, doncs eh, el temps eh, de durada de l'execució d'aquesta infraestructura serà el que serà. Doncs vostè aquí ja apunta a que el seu interès o la seva idea és buscar altres fons de finançament i que per tant haurem d'anar a, a aquest finançament públic o privat. I que aquest finançament públic o privat doncs té eh, les seves condicions. I resulta que l'alcalde diu que de privatitzar les estacions o l'execució de la infraestructura no vol ni parlar-ne. Doncs home, potser que parli molt amb la ministra de Foment, però parli una mica també amb l'alcalde de la ciutat perquè arribin a un acord i puguem tenir eh, un consens sobre l'execució d'aquesta infraestructura. O potser serà millor que parli amb el proper alcalde que tingui la ciutat per veure si amb aquell hi ha més sort i pot tenir una confluència de criteris a l'hora d'executar aquesta infraestructura. Temps, senyor conseller, Diu, aquestes, les infraestructures normalment duren molts anys en el tram de la seva execució. Home, aquesta infraestructura, segons tinc jo entès, va començar la seva, la, la idea o l'execució, l'any 99, amb el conseller Pere Macias en aquells moments, i 2014, el senyor eh, Santi Vila, i encara el més calent és a la Guiguera, perquè no sabem exactament com es farà, no? i per tant jo crec que sí que les infraestructures són importants i tenen una, un llarg període d'execució i de durada en la seva execució, però home, hem de donar també resposta a moltes persones que veuen com això es va ajornant i que a més a més són barris de la ciutat prou deprimits com per eh, exigir aquesta infraestructura com una de les principals, dels principals elements de mobilitat i a més a més de reactivació econòmica d'alguns barris, barri, barris. I no eh, he dit jo que aquesta infraestructura estigui vinculada a determinades activitats econòmiques com és el mobile. Aquesta n'és una, però creguim de veritat que la zona franca, el barri de la Marina o el barri de Sant Cristóbal no tenen res a veure amb el mobile i necessiten d'aquesta infraestructura com l'aire que respiren, perquè per ells és important per garantir-se un cert nivell de mobilitat. Exactament igual que altres indrets de l'entorn metropolità en els que la mobilitat també ha tingut prou dificultats i que necessiten d'aquestes inversions. Jo el que li demano, conseller, és que aprofitem aquesta moció que nosaltres li presentarem per tal d'esclarir documentalment què és el que s'ha invertit, qui ha pagat, qui ha pagat el què i com es finançarà eh, en el futur. I, per tant, eh, crec que ha arribat el moment en què els ciutadans, a més a més vostès, que són els grans adelits de la transparència, tinguin eh, coneixement de quines són les inversions que s'han fet amb els seus diners i quines són les que resten pendents de fer. Jo crec que és, aquesta infraestructura és prou important i l'interès que desperta en molts barris de la ciutat fa que sigui imprescindible explicar com la pagarem i quan la tindrem acabada. Per això li demano que aprofitem aquesta moció per tal d'aclarir totes aquestes qüestions. Gràcies.